El reconeixement 2018 a l'empresa més internacional que promou la FEM i que aquest any, com dèiem, compta amb el patrocini de Port de Barcelona, ha recaigut sobre l'empresa Maxa ID, amb seu a Sant Fruitós de Bages. Maxa ID té els seus orígens a l'any 1908 en la companyia Framunt, fabricant i distribuïdora de segells de cautxú a Manresa. L'any 1989, Maxa ID assumeix el potencial de la tecnologia làser de codificació i marcatge a l'estat espanyol i l'any 1996 inicia la seva distribució per tot el món. L'empresa disposa de 4 delegacions pròpies arreu del món, a la Xina, on hi treballen prop de 25 persones, al Regne Unit, amb una plantilla de 9, Portugal, amb 5 persones dedicades al servei comercial i tècnic, i Malàisia, aquesta última oberta recentment i que permet donar servei a tots els països de l'Àsia-Pacífic. L'empresa ja està produint a Maxa Xina i està preparant també la producció a l'Índia. Des de la central de Sant Fruitós de Bages, l'equip comercial internacional dona servei a 84 països. Maxa ID s'ha convertit en una de les 5 empreses referents en el món de làsers per codificar i marcar i va ser la primera empresa en el món a desenvolupar un làser per codificar en dinàmic. Recull el guardó el senyor Jordi Pinyot, CEO de Maxa ID. Moltes gràcies, moltes felicitats.